Benvinguts, senyors d'internet, gent cutre, gent diversa, encantat de ser avui amb tots vosaltres, tant si aquest avui és divendres a les 6, que és quan fem el programa, com si és després a YouTube, on intentem tornar a pujar els programes quan podem. Avui, de què parlarem avui? Avui parlarem de moltes coses, bàsicament de música, i ja està. Música i a tomar pel sac. Entre els temes que avui tractarem hi ha un top de les 100 millors músiques, bueno, les 99 millors cançons del 2020. Després també comentarem una miqueta una pel·lícula que últimament ha tingut molt rebombori arreu del món, que és la pel·lícula Soul, Ànima. I finalment tinc una petita sorpresa pels nostres convidats. Els faré unes quantes preguntes i veurem fins on ens porta això. Benvinguts al racó. Un plaer. Doncs vinga, com esteu, guapos? Com esteu? Com ha anat la setmana, aquestes coses, no sé, el que sigui. Com esteu en general? Bien. Ay, espérate, es que nos han desilenciado porque son unos pringaos que tengo que hacerlo yo todo. O sea, he dicho, cuando entremos, desilenciaros. No estamos silenciados. Estàvem silenciats. Estabais silenciados. Un bon dia, un algo, l'ei, Sí. què tal? S'intenta. Bon dia a tothom. Bon dia. Buen día. Buen día, qué mierda, ¿eh? Empezado. Mal, todo mal. Horrible. Hola, y por cierto, ¿se escucha el...? O sea, sí, coño, si se ve a Arnau en el medio como moderador. Home, evidentment. Claro, porque de la casualidad que lo ves. Sí. Bé, coses. Va, Mira por dónde, no? Començar a parlar sobre els temes, perquè si no després se'ns tira el temps a sobre que us conec. Top 100 de les millors cançons del 2020 de Pitchfork. Algú vol començar? Algú vol fer algun comentari al respecte? Què en pensa? Si ens vol donar alguna dada sobre què és Pitchfork, per què han fet el top, etc. Bueno, a ver. ¿Tú cómo lo hablo yo? No? Endavant. Adelante. És que, a ver, la Pitchfork bàsicament va néixer el 95, crec, de la mano d'un pavo que, bueno, que estava treballant en aquell moment a una botiga de discos i tal, i bueno, va començar com una revista només online, que bueno, ho continua sent, no?
però bàsicament era sobre música indie i tal, i bueno, quan es va començar a fer més gran ja va començar pues, a abarcar més tot el que és bueno, pues, la música, tot el gènere rock, pop, indie, R&B, tot. I la qüestió és que si Pitchfork és tan important és perquè realment ha tingut com impacte en les carreres de molts artistes, com per exemple el Sufjan Stevens, el que va fer la banda sonora de Call Me By Your Name, es va fer com famós abans d'aquesta pel·lícula justament perquè la Pitchfork li havia dedicat una review al seu àlbum, que no me'n recordo com es diu ara. I també el cas de Fire, com que vull dir, a la Pitchfork els va dedicar una review i just després tots els discos es van com esgotar als Estats Units i van haver com de fer edicions i tal, i va ser just després de que es fes la review, no? I bueno, jo crec que això dona a entendre que la Pitchfork és una revista com de molt interès en el sentit de que, bueno, en plan, moltes reviews i és molt important a nivell internacional, és com de les revistes que més prestigi tenen a l'hora de tant de fer la carrera d'un artista com de vegades poder tirar-la baix. Vull dir, amb el Liam Payne, per exemple, el meu últim àlbum és el que van fer. Li van posar, em sembla, un 4,5, molt mal escut, en la meva opinió. Però, clar, això té una repercussió, saps? I, bueno, bàsicament era això, una mica de context. Podríem dir que és una revista que intenta no sé com es diria en català, el regocijar-se en els bons artistes, en les grans estrelles mundials que tothom coneix, sinó que intenta fer un xic més de recerca. Sí, de fet, no tinc clar si és cada setmana o cada dia, però, bueno, posem que és cada setmana, pugen un article sobre Song of the Week o Artist of the Week i així van com descobrint nous artistes de la gent i tal. Per això jo crec que no és una revista que es centri molt en el que és potser més mainstream. Tampoc ho deixa de banda perquè òbviament és important, però no és com el seu únic focus, saps? Pol, vols dir alguna cosa? No, és que jo no puc perquè en la meva vull dir, jo miro, a l'esquerra tinc el mòbil i veig la teva càmera, no? Però davant meu tinc el teu vídeo de Discord, que Joan, tío, t'ha mirat Medusa aquí en el Discord, aquí estàs, la imagen congelada, amb una cara molt graciosa, i és que no puc. Millor. És que t'estic escoltant i tens la cara esta de estar en el Louvre. Volviendo al hilo de antes, de la revista aquesta, es que he hecho una pequeña recerca, en plan, agafar una parte, no lo he hecho de todo, una parte, y clasificarlo por género de la música, género de las personas y la nación de donde son. Entonces, si queréis os comento rápidamente. No está en orden, sí, no hay de más a menos, como lo he ido apuntando. 6 de experimental pop, 3 de pop, 2 de experimental jazz, 3 de electrónica, 4 de experimental raro en general, 1 de folk, 7 de indie en general, 3 de rap, y bueno, 1 de R&B y de eso, alternative rock hardcore, en plan de que realmente no han ido a lo más escuchado, precisamente. Ha habido un filtro aquí de gente decir, estas personas pueden hacer cosas chulas. Luego, aún así, como siempre, 17 hombres y 12 mujeres, pero aún así la diferencia tampoco es tan abismal. Y lo que es nacionalidades, sí que se nota que era americana, ¿no? La revista, Alba. Sí. Pues sí, o sea, son 16 de Estados Unidos, 4 de Canadá, pero ojo, hay uno de Ghana, una argentina, 1 de Islandia, 4 británicos, un japonés y una de Australia. Y uno que no se había encontrado, la verdad. Entonces, no sé, o sea, a partir de aquestes dades jo crec que es pot... Señor internacional, ¿no? Podemos decir. Es pot comprovar que... Pertenece a la UNESCO.
Sí, no sé, yo he hecho esto para les persones que no hagin encara doncs, interactuat amb aquesta playlist, o sea, en este top, pues que vean por el filtro por donde iba. S'agraeix. A mi ja, jo me l'he estat escoltant, l'he estat repassant durant una setmana, posant-me diferents cançons, i he trobat buits importants, suposo que és normal, com que és un top 100 que no parla sobre la repercussió de les cançons ni de les grans cançons de l'any, sinó que intenta buscar altres paràmetres, entenc, per fer el top, un hi troba grans buits que són totalment normals. Però com per exemple? És a dir, per exemple, m'hi ha faltat BTS, m'hi ha faltat Youngblood, m'hi ha faltat Wolfpack, per exemple. No és que siguin... És a dir, tinc la sensació que si entrem a parlar en el que és bona música, que podem ara plantejar què és el que és bona música i què és el que no. En el moment en el qual nosaltres plantegem que és bona música i no parlem de quines són les cançons de l'any, perquè si haguéssim de parlar de quines són les cançons de l'any hauríem de parlar de BTS, hauríem de parlar de The Weeknd i hauríem de parlar, posem també de Dua Lipa, a nivell social també i el que és empresarial. I entenc que la llista intenta fugir d'això, perquè jo he escoltat moltíssima cosa i hi ha cosa raríssima, hi ha cosa molt rara. Hi ha una categoria, Joan, hi ha una categoria que he hagut de posar experimental raro, perquè jo ho escoltava i deies que no sé, iba a Wikipedia i ponia tantos que digo, no sé, és algo experimental extraño. Sí. Però no, em sembla acollonant, perquè, per exemple, Dynamite és una cançó espectacular i m'ha semblat de les millors que s'han fet en 2020 i em sembla molt raro que no estigui en el top 100. O sigui que, primer de tot, Dynamite m'ha semblat molt, molt bona. Tant la cançó en si com el videoclip, que hem de prendre'ns la coreografia. Clar, és que jo aquí és on vull plantejar la pregunta del que és bona música i el que no, entenent de què és lícit que entri dins un top 100 de millors cançons de l'any i què no, en termes de, per exemple, agafem Dynamite i diem que té coses molt bones, com per exemple la producció de Dynamite és una animalada, en termes tant d'imatge com de so, com de tot. Però alhora veiem que la lletra és buida, la lletra és purament palla. Des del primer vers fins l'últim és palla i no té més. Són referències, una referència rere una altra, a cultura pop i a no gaires coses més. És a dir, també és cert que és un senzill, no va acompanyat de tota una idea d'un disc, com per exemple sí que passa amb dues de les cançons que hi ha de Bad Bunny. És a dir, quins són els paràmetres que vosaltres creieu que ens han de servir o no per considerar que una cançó pot entrar dins d'un top 100? És a dir, digueu-me'n 3 ni que fos, perquè evidentment tots són complicats, no? Però 3 ni que fos. La cosa és que per mi una cançó és millor o pitjor segons el que està destinat, vull dir, i el que tu vols perquè serveixi la cançó. Vull dir, si jo vull una cançó per X motiu, si aquella cançó no m'agrada en aquell moment, doncs serà dolenta cançó per aquella situació, però potser excel·lent per una altra, saps? Llavors és molt complicat fer un top 100. Llavors jo crec que primer les meves serien, primer de tot, una és repercussió que ha tingut. Jo crec que la primera, després segon, qui fa la llista sempre és una persona, vulguis o no, sempre hi haurà l'element que te tira massa a ti, això és així. Llavors el tercer, doncs ni puta idea de què dir-te, perquè és tan complicat, tan complicat, o sigui que no ho sabria. És que la repercussió realment és un... Sí, és que anaven a per aquí, perquè realment he escoltat pràcticament tota la llista i no estava entenent gens el criteri. Vull dir, simplement semblen cançons aleatòries que li han agradat a la persona que ha fet la llista. Llavors, a la descripció, algú rotllo, mos influència els songs del 2020. Llavors, no, era algo com les cançons que havien definit aquest any. Vale, sí, les cançons que Año Bizarro. Clar, sí. És
cosa així, perquè dius, vale, el WAP, que és la primera cançó de la llista, doncs, potser sí que ha definit aquest any, però hi ha d'altres que no els escolta ni sa mare, que tenen molt pocs oyentes al mes allà segons Spotify, llavors crec que potser han tirat una mica de voler buscar un poco lo mejor de cada casa. Llavors, no sé fins en quin punt és un top 100, perquè és que també a les 100 cançons de tot un any és que no és res. Llavors, simplement potser han agafat... És que jo volia intentar entendre el criteri. I simplement jo crec que han començat, perquè al principi de la llista, la primera meitat, diguem, realment són cançons influents i que han sonat molt i que són super mainstream. I l'altra meitat és cosetes que estan molt bé, que les han escoltat i les han trobat i han dit, doncs les posem perquè potser han sigut molt definitòries per aquest grup en concret. No sembla que hi hagi un criteri únic a escollir les cançons. Crec que no hi ha un criteri. No hi ha un criteri. En el cas d'aquesta playlist sí, no? Però en general és molt complicat. I sí, és veritat, potser són cançons que han definit la trajectòria musical d'aquell grup. Clar, això és veritat, l'antes i després, un grup podria estar bé. M'ha passat a molts grups. Mires a la definició de la playlist, és això que ha dit la Paula, però si entres a la pàgina web, en plan, on t'explica per què cada cançó l'ha escrit i bla bla bla, vull dir, la definició inicial posa alguna rotllo sons que ens han ajudat a superar un any en el que no hem pogut anar a concerts, en el que no hem pogut anar a ballar a l'Apolo o al Rado o on collons sigui, i coses així, vull dir, potser s'estan prenent allò definitòria en un sentit més sentimental, més social, potser i tot, en el sentit de cançons que potser la persona que ha fet aquesta playlist li recorden a, jo què sé, a poder anar de festa, com és el WAP, per exemple, saps? Que això que dius, Salva, abans he pensat en que realment l'humor de la persona en el moment en què estava fent la playlist va ser en part definidor, vull dir, potser arriba a haver de fer aquesta playlist un mes abans o un mes després i no et dic que canviïn moltes cançons, però potser unes 10 podrían llegar a cambiar solo por el estado anímico, el humor de esa persona. Totalment, però aquí tens raó que... Penseu que ha sigut una persona que ha fet la playlist un dia? Sí, jo crec que sí, perquè si entres a la pàgina posa el nom d'una persona. Me callo. Bueno, també t'he dit que vull dir que una revista amb certa influència, com dius tu, que puguin dir que és el top 100 canciones según el estado de humor i tot això, un poco... No, o sigui, em refereixo a que... No, que no dic això, que estic justament amb tu, però sinó que has d'anar amb cuidado que siendo tal revista, saps el que vull dir? Sí. Per aplicar tals términos de dir les 100 milions. No es pot arribar a una objectivitat, saps? O sigui, sé que no es pot arribar, però has d'anar amb molt de cuidado, justament per això amb les paraules. Però tampoc diuen en cap moment les millors, diuen tot. Vull dir, realment, no estan afirmant en cap moment això és el millor que ha passat aquest any, perquè precisament la Pitchfork entén que no es pot definir això. No las mejores, pero las más influyentes. Al cap i a la fi és un top 100, ¿eh? Claro, pero bueno, las otras no han influido en nada, no han existido. La playlist es diu les 100 millors cançons de 2020. Mira. Clar, ojo, els títols són importants, també. Sí. Paula, estaria bé, no?, mirar-se les coses abans de parlar sobre alguna cosa. Per exemple, a mi, una cosa que m'agradaria comentar sobre la playlist, no sé si heu anat gaire avall. Diguem que les 50 primeres cançons, que no sé si heu tirat gaire avall de la playlist, diguem que les primeres 50 cançons són bastant estàndards. I les primeres 60 fins i tot són coses bastant estàndards. És a dir, diguem que les coses rares que es troben són coses que tu no coneixes, però no són coses gaire rares. L'última trentena de cançons, o l'última vintena de cançons, comencen a haver-hi coses xungues, coses raríssimes. A nosaltres, és que acabo de veure que algú pel xat feia la pregunta de si tenim alguna opinió segons Spotify hi ha més de 1.300 gèneres de música. Pensant-hi ràpid, certament el món és molt extens. Però és que estàs al revés. Esta és la 100. Sí, certament el món és molt extens. Pues a mi t'interessa això, I és molt complicat de definir tota la música, però crec que 1.300 gèneres són una putíssima animalada. Potser un xic excessius i tot.
És a dir, alternatiu pop-rock latino potser és un gènere que no caldria que existís, en termes de definir-lo d'aquesta manera. És el problema. És el problema Tenim el d'intentar problema d'agrupar les coses en categories. les categories, aquí estan. I això és un problema pues, xunguíssim, però no passa sol amb la música, també passa amb els llibres, saps el que vull dir? I amb qualsevol cosa, i és una cosa xunga. Primer de tot perquè ja sol el fet de ficar en una categoria una cosa la encasilles, saps el que vull dir? No la deixes expandir. Llavors què fas? Si no la deixes expandir, el que fas és fusionar molts temes. Molts temes que al final dices, és que per què? Per què es necessita això? Home, si el món està com està ara, em pareix perquè pugui passar això. Clar, però també hem de tenir present... Hem de tenir present molt el senyor espectador, sempre, en tot moment. Per exemple, jo i el Pol i l'Arnau tenim un grup, que no hem gravat res encara, però en algun moment ho farem. La primera pregunta, en el moment en el qual tu li dius a una persona tinc un grup de música, la primera pregunta que et fan sempre és què toqueu. I com us dieu? I són les dues preguntes que més... Són les dues preguntes que es fan sempre a la gent, perquè la gent que vol saber... Normal, no? Això vull dir... Sí, però vull dir, si una persona té la oïda acostumada, per exemple, al metal, sap que és bastant més probable que una cosa que s'apropi a això, encara que sigui metal alternatiu suec, encara que sigui això, sap que és bastant més probable que s'adapti a la seva oïda i al seu criteri general que no pas, no sé, rap escandinau, per exemple. Claro, con el norte. M'he liat. El norte. Joan tiene un calor ahora mismo. És la llum, que em fa brillar molt, Però això és com Black Sludge diu un tal Lazanas GG, diu que existe Black Sludge, Math Rock. Digo, sí, por existir existe el Brutal Death Slam Metal, el Depressive Suicide Black Metal, existeixen cada merdes, però vull dir que és veritat, és que agafen moltes paraules i les ponen en una i quieren formar algo nuevo, saps? Vull dir, no sé fins a quin punt és necessari això d'inventar-se, és que no és ni inventar-se gèneres, és d'intentar definir tan específicament un gènere, no? Sí. Però clar, a vegades hi ha problemes, sobretot a l'hora de com per exemple Spotify d'empresa, perquè ells han de dir, bueno, ¿qué te gusta? Hòsties, pues tu has de dir algo com te gusta, i claro, com dius que el que te gusta, pues si no ho dius en gèneres no pots dir d'altra forma, bueno, pots dir, pues música que va más rápido, o música que utilice muchos fas, saps? Clar, això no funciona, no? Entonces, han de salir los géneros. Però és una putada de la hòstia. Perquè, clar, se crean Black Sludges Math Rock. I clar, però també arriba la pregunta de quieren especificar mucho, però a la vegada dius, sí, yo escucho Black Sludge Math Rock. I dius, tu què conya escoltes? Saps? I te quedaràs amb rock, vale, escuchas rock. Escuchas rock y a lo mejor pues te metes ketamina, però poc més. Saps? Jo tinc... és que volia plantejar una pregunta. Sí. No digues, Alberto, digues. És que de fet t'anava a fer una pregunta directa a tu. No, tranquil, ja... Vale. És que jo volia fer una pregunta en veu alta, dirigida a perquè vull que l'Alberto parli en algun moment. Que vull que l'Alberto parli. La pregunta és si existeix la bona música. I el per què sí o per què no. ¿Qué? Si existeix bona música. Si existe la buena música. ¿Y por qué sí o por qué no? Hombre, yo creo que podemos decir que sí. Que la música buena existe. Per tant, també existeix música dolenta. Sí. O, por supuesto, la música buena y la música mala no son universales. O sea, puede ser buena y mala a la vez. Es situacional. Sí, por ejemplo. Depèn del criteri. Depèn del criteri. La música yo no escucho nada, Alberto. Sí, se me ha cortado un poco. Personal, ¿sabes? Una música puede ser buena para cierto momento, cierta ocasión y cierta persona o grupos de personas, ¿sabes? Pero no es un tema que existe música buena, ¿sabes lo que quiero decir? Porque la música en algún momento es buena. Entonces sí. Yo considero que si algo es bueno en algún momento, bueno, en parte. Puede ser luego malo también, ¿sabes? No puedo fluctuar, ¿no? Claro, no, es que si no es una fluctuación muy rara.
entre lo bueno y lo... Yo lo que pienso es que es verdad, hay muchos, yo que sé, por ejemplo, el Manel, Ojo. ¿vale? Entiendo que puede, para el oyente medio, es una mierda de música, pero que puede ser muy bien para intentar sacar información a rebeldes sirios. ¿Sabes? No, Una forma de totalment, tortura. totalment. Realment, ¿Sabes? el cas de Manel és curiós. Sí, ves, es... Me parece muy bien. Digues, Uri, digues. No sé, No, és que D'intentar. m'ha fet pensar en el fet de que és una música que té molta profunditat narrativa i musical en comparació a lo que és producció catalana conocida, perquè producció catalana n'hi ha molta. O sigui, de tot hi ha molt que no ens enterem, però així, famosillo, si tu ho agafes i objectivamente procuras hacer una comparación eso de nivel musical, lírico y tal, te n'adones de que té una profunditat, tiene un fondo, però això no vol dir que a tothom li hagi d'agradar, ni molt menys. O sigui, és com que a fi, mira, esto es una cosa de la que he aprendido mucho o sea, gracias a Alba, porque yo en primero de carrera, porque al fin y al cabo primero de carrera es tercero de bachillerato casi, pues Tal cual, es que tal cual. hablando la primera vez con ella, o la segunda, pues salió el tema de como decir, oh sí, los Beatles guays y todo, y el pop mal, ¿sabes? Porque yo era muy así en ese momento, pero es que te das cuenta de que al fin y al cabo puedes abrir tu criterio o no. O puede ser que se te abra en ciertas situaciones. O sea, la gente que dice, no, el reggaetón es una mierda, pero luego de fiesta lo disfrutan como unos cabrones. ¿Sabes? O sea, que al fin y al cabo, gente que me dice, Manel es una mierda, Manel es una mierda, Manel es una mierda, llega en un momento de su vida en que por la situación tiene un contacto distinto con eso. O sea, son... Arnau Álvarez me comentó algo de la música hace poco, que dijo que la música es una magia y cada canción es un conjuro. ¿Sabes? I... Els manels que són la bruixa avorrida, llavors seria l'equivalent a la bruixa avorrida, no? Podem dir que sí, voy a por una birra. També tinc la sensació que en música en general no m'agrada començar qualsevol mena de discurs que es pugui assimilar a l'elitisme. Però sí que és cert que existeix al món de la cultura en general, i ha existit, no sé si sempre, però ara mateix sí, entreteniment i cultura, és a dir, art per l'art. I tinc la sensació que en música, ja sigui en termes purament lírics, purament musicals, una combinació d'ambdós o el que sigui, hi ha certes aspiracions. És a dir, hi ha certs discos que tenen una aspiració interior que pots aconseguir o no, i n'hi ha d'altres que no. És a dir, jo he escoltat cançons, i em poden semblar molt bones les cançons, però que al final del dia són aspiracions buides a la música, que és simplement música per passar l'estona, que és simplement música per oblidar-te de la vida que tens, bla, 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 i hi ha música amb una aspiració a... És que, clar, entraríem en termes filosòfics de parlar de la veritat més. Però jo crec que existeix això, jo crec que existeix. I no sé si fins a cert punt això es modela a cada persona. Sí, es modela. És molt plàstic. La música és molt plàstica en el sentit que es modela a qualsevol persona. I no són la persona, també la situació de la persona. Hi ha tants condicionals que el fet de poder definir si una cosa és bona o dolenta sembla una barbaritat, sol mirant. Sí, perquè potser el total potser no és tan bo, però hi ha una cosa molt bona, per exemple, bateria, boníssima, no? Llavors, és tan complicat, és que jo no podria definir algú bo o dolent en els temes de música. Això m'ha fet Serà que pensar... bo i dolent? Perdó. Digues, Paula? Què? Serà que bo i dolent acabar, molt grosso modo, acabat sent definint el greencorn sueco de no sé on, saps? Que esto es bueno, esto es malo, acaba sent a la intenció de definir que t'acaba portant a fer indie rock català del 2020 i que realment, si estem d'acord en que no es pot definir tant i que les coses són una mica més obertes i tot és més circumstancial, el bo i el dolent també ho és. I és bàsicament el que portem dient tota l'estona, no?
Però també tinc la Sí, sensació que- realment és com Ser y Tiempo, això. Una idea general y 450 páginas. Solo faltan martillos aquí para que sea Ser y Tiempo. No, però també Sí, una sí, cosa sí, que penso és que és a dir, en termes musicals és bastant complicat definir el que és bo i el que és dolent, així a grosso modo, perquè el llenguatge de la música és un llenguatge que s'escapa al 99% de la història de la humanitat. Anava a dir, realment és bastant I no fàcil. més. Joan, realment és bastant fàcil perquè tu escoltes alguna cosa i dius això és una puta merda. Ja està, no ho definit, saps? Però no, Tiene un point. Tiene però, un point. però aquí estem parlant de gust, aquí estem parlant de gust, únic i Clar, però exclusivament. és que ara ho he estat pensant, que cap a la fi, com que una cosa sigui bona o sigui dolenta, no depèn de la cosa a si mateixa, sinó de qui defineix la cosa, són, saps? O sigui, el que estem parlant no depèn de la música en si mateixa, cap a la fi, tot i que estiguem parlant de la música, No ho sé, que la música sigui bona o dolenta acaba sent... per exemple, és que jo tenia en ment l'exemple de Yoko Ono. Yoko Ono, que des de... Bé, crec que encara ara es veu com un gran diable de la música. Per què? Perquè era dona, perquè era una dona que va trencar els Beatles i perquè a sobre feia coses molt rares, que ningú en tenia. Quan tu comences a llegir el que la Yoko Ono entenia, que havia d'entendre com a art, que no, en el moment en el qual entens fins a quin punt és important el trencament de l'art convencional, pots arribar a la conclusió que Yoko Ono era totalment necessària a la història de la música. Totalment necessària. És que una loca havia d'haver. Una loca havia d'haver en internet. No sé, Una no sé, almenys. no sé fins a quin Una. punt... Com el que vam fer. No sé fins a quin punt estem parlant de bogeria o no, és a dir, estem No, parlant no, d'una no. persona... Era una Ja. referència a mi de Moja, No, Joan. exacte. Però jo on vull arribar és, Yoko Ono va existir per un per què. I Yoko Ono tenia unes intencions molt clares, i eren unes intencions que van arribar a bon port. És a dir, ell el que volia és agafo un públic que està acostumat a coses molt concretes i els rebento l'escenari. I per això començo a fer performance i per això començo a gemegar com una histèrica a dins d'un museu. I era el que volia. El punt és, fins a Qué quin putada, punt... ¿eh? A un museo que te toque el día de la Yoko. Estoy No, pero- mirando tus obras y de repente te sale una chavala. Però al cap i a la fi, el fet de tu trobar-te amb la Yoko, parlaves abans de Heidegger, parlem de Heidegger. O sigui, Heidegger parlava que l'home ha de ser... Bé, l'ésser nazi. humà ha de ser quelcom llançat a la vida. Ha de ser una Sí. persona activa a la vida. És a dir, si tu trobes amb la Yoko Ono, pots fer dues coses. Primera, tractar-la de boja i dir esto no va conmigo, o intentar entendre el per què ha succeït això. Perquè hi ha una Però- persona que t'està gemegant a dins d'un... Però a pots dins fer, d'un museu. pots Jo fer no l'he ambas, entendido. pots fer ambas, vull dir, entender que vale, está guay su teoría y tal, y después decir, me son los cojones también. Muy bien, vale, pero lo siento mucho, pero a mí Yoko Ono... Però que tu dius collons, I a mi, mira, Joan, tu saps la facilitat que tinc jo perquè les coses em suïn els collons? no? Sí. Tu que ho és sé. mentira. No soc conscient. Mentira. Però arribem a... O sigui, podem arribar a dir llavors que eso es en parte? O seria una vanguardia? A ver, no sé. No, jo el que volia dir és... Jo entenc el Joan, entenc perfectament, però... No crec que tampoc ha sigut... Vull dir, per lo... A lo millor no ha sigut tan important Yoko Ono per la música. En el sentit de que el missatge vale, però todo lo que ha venido después potser no en el món de la música. Ojo, hi havia 4 o 5 cançons del top que et contradiuen una mica, dins del... Però el món, sí, 4 o 5 cançons, però és el món general, Joan. Bé, en Joan el món Pol. general és complicat agafar el món... És a dir, Nadie ha hecho clip, ¿no? Del Paul diciendo que no tiene ni puta idea. No. Porque ahora podríamos ponerlo. Pero tranquil, no- el pero tindrem, no ha el dicho. tindrem. Joan Pol, Paul ha tinc... dicho, antes de Ting- empezar este programa, Paul ha dicho, no tengo ni puta idea de nada. Recordémoslo. Ha sido una captación benevolente, muy bien hecha, realmente. Un aviso para navegantes. Yo, una cosa, os iba a proponer de que esto del tema Yoko Ono es un poco pozo, si podemos entrar por aquí, pero también podemos, en plan, propongo, de pasar a la siguiente sección. Porque no sé cómo... Abans de tancar la secció, només m'agradaria dir una cosa, que és que no entenc els requeriments que han portat a Pitchfork a ficar
99 cançons i no d'altres 99. El que sí que he vist i he estat repassant és que sabríeu dir-me quin és el tant % de cançons que no tenen gens d'anglès? Que no tenen què? Gens d'anglès. Sí, Claro. de 100 cançons, n'hi ha un 6%. Un 6% de cançons. El 50% Creo que d'aquestes menos. el 50% d'aquestes 6 cançons són cançons sense lírics. És a dir, hi ha 3 cançons Això que són, t'anava a dir, vale, sí. que són i cantant coses que no s'entenen, i llavors hi ha unes altres 3 cançons que són, una crec que és en japonès i 2 que són Bad Bunny. Que són què? És a dir, Bad Bad Bunny. Bunny. Ah, vale, pensava que era com un idioma, jo, què coño. No sé fins a quin... El Bad És a Bunny. dir, ha intentat fer un top tan ben fet com ha pogut i tot el que tu vulguis. Però no em crec que un top 100 de cançons hagin de ser en anglès. Però és que, a veure, ho entenc, perquè és l'idioma de la canció actual. És com si ara Aquest és el problema. poesía, ya es el problema ya, pero es entendible, ¿no? Pues como si ahora, yo qué sé, te pones en el siglo XII y dices, ay, ¿por qué en el top 100 de poemas solo sale el gallego portugués? Ah, ¿sabes lo que vull dir? Totalment, és un moment totalment diferent, Sí, que sé que és totalment però molt diferent, però una borrada diferent, no? Però al fin i al cabo el que s'intenta és ser escoltat, saps? Sí, Molts però cops. Vull dir, la majoria. Sé que hi ha molta gent que no i tal, i moltíssima, més en proporció... O sigui, amb la quantitat de penya que hi ha, moltíssima, però és bàsicament la intenció de molta gent. jo el que volia dir és, si en un top 100 de les millors cançons de l'any, o de les cançons més representatives, o el que sigui, perquè encara seria pitjor si haguéssim de parlar de les 100 cançons més representatives de l'any, perquè... Home, és que ho llavors posa en la bio, de la playlist. No, però vull Les dir, top cançons sí, més sí, representatives si de haguéssim l'any de parlar Una de cosa que han definit, cançons escoltades. que han definido. Jo volia dir cançons més amb més impacte de l'any. Si haguéssim de És parlar d'això, la diferència encara seria més gran. En espanyol sortiria el Resistiré, saps què et vull dir? Hombre, a ver. Yo Pero de no, la Haber serie, hecho ¿eh? yo, no. No, pero un español medio. Claro. Bueno, claro, es que este es el tema. Como estamos intentando que las personas sean universales, que las personas sean como de ver Pero la ser universal és O ser sea, anglès. ser les persones ser el Dasein sin ser arrojades al mundo, no? No, però jo el que vull dir és Exactamente. però quan estem parlant de Pitchfork i quan estem parlant dels Grammy, quan estem parlant de... Perquè tots aquests premis intenten ser internacionals. I és on rau el problema de tot això. El món de El la capitalisme, música... el capitalisme. I parlo així en grans termes. El puto capitalismo. Joan, yo creo que los Grammys no intentan ser internacionales básicamente porque si pretenden ser internacionales, ¿por qué tendrían la necesidad de crear unos Grammys latinos? ¿Me explico? Entonces yo creo que todos tenemos bastante claros, aparte, creo que Clar, todos vull dir, tenemos no bastante té claros més. que, I perquè l'espanyol és el segon idioma son més parlat del americanos món. haciendo cosas. Però és que va molt més enllà, i el que vull dir No, sí, és... sí, aquí estic amb el Joan. És a dir, quan tu fas una cançó en aquest món, imagina't que jo demà vull enviar una cançó a Spotify, ¿vale? I que demà puc fer dues coses. Primera, fer-la en català i que no m'escolti ningú, o que Sí. m'escolti un públic bastant més reduït i que mai se'm conegui internacionalment, que és una opció, i és una opció que és bastant probable que sigui la que segueixi. Podria fer-ho en castellà i tenir la sort i la xiripa de que m'escolti algú, o fer-la en anglès i, amb el pas dels anys, poder ser una persona coneguda internacionalment. Crec que... És el que sempre t'escoltarem. No, ja, nosaltres. Claro. A veure, si, Crec que segons només el vaig cantis, també t'ho dic. Bona, si no, Però què anava a dir? Però Joan, jo aquí al final, sabent com funciona tot el món, fes el que vulguis. Ah, no, sí, És el això que sí. tu t'agrada fer. No, és que no hi més, és el que tu t'agrada fer. Jo el que volia dir és que dins del món de la música no existeix això. Exacte, totalment, això és veritat, però un moment... El món de la música, en la forma de creació, sí, però després quan ja és una forma de comerç i com a producte ja canvia la cosa. Todo queda fet merda. Llavors, I això suposo que és un altre tema, Pol, perquè... és que hem parlat molt de com afecta al espectador la música, però no de por qué l'artista hace la música. totalment, és això. Mira, segons Schopenhauer, ell diu que el verdadero genio, que el arte de verdad es el que crea sin voluntad, es decir, sin el querer hacer, sin el que crea por ningún propòsit, no el que, per exemple... El que... Però bé. Totalment, jo també ho estic en desacord, perquè, per exemple, les avantguàrdies no serien arte, saps el que vull dir? Però
pues això, llavors, clar, també és una forma molt romàntica de l'art, no? De dir que solo el que crea sin una... Solo el crear por crear o el crear sin voluntad es el arte de verdad o el supremo. Però al cap i a No la fi... estic gens d'acord. Però és una forma molt romàntica i que molta gent segueix. O Però sigui, jo sembla una crec- tonteria, però ha evolucionat aquest. Expliques. Però tendim a, per exemple, d'aquí 15 anys, quan parlem del 2020, què parlarem? De Dynamite de BTS i de poques coses més. I això és així. No creo. Nosaltres... No estoy No, para nada de acuerdo. estic parlant en termes generals. És a dir, quan nosaltres parlem amb qualsevol persona que no coneguem de res, si hem de trobar un nexo musical, bueno, estic parlant de grans artistes. Si podem parlar de Bad Bunny, si vols, o podem parlar de Tame Impala, és igual. Perquè és que el problema és que aquesta gent no em serveix com a pobres desgraciats que no coneix ningú perquè els coneix tot Cristo. On vull anar és, des de fa molt, i té bastant a veure amb el que us vull preguntar al final del programa, actualment la música, que ho ha estat sempre, però actualment encara més, la música és bàsicament un negoci. L'important no és el que fa l'artista, l'important no és el que vol fer l'artista, l'important és què és el que s'escoltarà i el que no s'escoltarà. I crec que Pitchfork, que això sí que ho fa bé, encara que hi hagi un barem clar de anem a posar gent que parli en anglès, perquè també poder és la música que a ella els arriba. Exacte, Aquesta també és una altra, perquè es funciona al món. Però sí que és És una cert que, veritat. com a mínim, a Pitchfork el que els hi agraeixo d'aquest top que han fet és que s'han pres la molèstia de intentar parlar de certa gent que els podem escoltar i no ens agradaran i tal, però és el que deies tu abans a l'inici, Alba, bueno, doncs nosaltres et donem aquest nom. Si et serveix, genial, si no, doncs passamos de pàgina, no passa res. També no pensi, o sea, no t'extranyi que potser t'han ficat a Bad Bunny, en plan, como que no es español, a lo mejor es... No, A lo mejor lo han puesto por obligación. Imagínate que los jefes le han dicho a Pau, No, por no parte de creo. Papaya, tío. No, No sé, creo. me Vull dir, haría gracia. No, en el sentido de que, mira, este habla tercermundista, ¿sabes lo que Pero vull dir? piensa que, a ver, yo sí que sigo mucho a Pitchfork, piensa que Dani ha tenido uno de los Lo reviews, está pasando pipa, Arnau. más Sí. altas de todos los 2020, o sea, creo que tiene un 9,8 y la Pitchfork normalmente no pone más de un 7,5 a mucha gente, ¿sabes lo que quiero decir? Y reviewea muchos álbumes, en plan, cada día un puñado. Entonces yo creo que, y ha hecho muchos reviews, tanto de yo hago lo que me da la gana, es decir, el disco, como de los singles, de yo hago lo que me da la gana. Luego también ha hecho No, pero no digo esto, digo en el creo que sentido haya de puesto que... promoción. No, lo que quiero decir es que, quieras o no, desde ser americano, cualquier idioma que no sea el inglés, ya les va a parecer como... O sea, quiero decir, te entiendo perfectamente, no es una excusa. Pero no creo que Bad Bunny sea el caso de que ellos vean como tercermundista. Pues igual si ponen a Anuel, pues te lo compro. Pero a Bad Bunny, pues no. Que cambia. Bueno, más que tercermundista sería que no fuera norteamericano o británico. Exacto, sí, pero ya lo sé, exactamente es eso, Uri. Exactamente es eso, pero para los americanos, alguien que hable un idioma que se hable por debajo de... Pues eso ya es tercermundista, es señor que no tiene wifi. Es de personas que no tienen wifi para los americanos. Pese a ser de allí, L'exemple és que la Shakira, Bastante per guai. exemple, les seves cançons en castellà i en anglès. Vull dir, si si la fes només en castellà... Vull dir, no... Pero Bad Bunny, por ejemplo, Aquí es lo en dejo, español, ¿sabes? Ya, No, y- pero y- porque ha venido después de BTS, los BTS Dynamite Y és Es en verdad. anglès. Eso es verdad. Exacte, però és el que anava a dir, però és el que diu la Paula, porque está en la época esta, pero Shakira, en la época de Shakira lo tenía más chungo que Bad Bunny, ¿sabes lo que hoy ahora Bad Bunny, el latino, pues está explotado, ¿no? Pero Bad Bunny llega a salir en la época de Shakira y Bad Bunny pues se llega a comer mierdote espectacular. Bad Bunny aún estaría... No sé qué hacen. Ah, no. No sé, bueno, a ver, piensa que En la época de Shakira Yo, teníamos también a la Don Omar. CNG y la Macarena son muy conocidas en Estados Unidos. Bueno, pero... Que me vas a comparar la Macarena, Alba, por favor. Igual que mueve la colita bonita, mueve la colita, va. ¿Qué dice Bad Bunny? Y como bombas, que me estás comparando King Africa con Bad Bunny, ¿me entiendes? Sí, això és veritat. Bé, de fet, si voleu, queda molt per parlar, però se'ns acabarà el programa. Vale, ¿cuán percent de secció falta? Vamos 5 minutos tarde. Doncs parlem de El tema Soul directament. el
el que està bé, el que està mal i per què fas música, es pot lligar perfectament amb soul. És a dir, Evidentment. realment Tot- el protagonista... ¿Entramos en el soul? Sí, sí, Entramos sí. en soul. ¡Soul! A ver, Un poquito chicote, tío. Y ya está. Ah, ponlo otra vez, que no lo he visto. Ah, sí, claro. Espera. Ponlo otra vez. Te lo pongo las veces que haga falta, ¿eh? Vale, gracias, muchas gracias. No me cuento, no. Somi. Pero bueno, no pasa nada. Otra vez Vale, más. vale, pues a ver, ¿cómo, Vale. cómo hacemos lo de Soul? Expliquem què és, a més a No, més, Pues ho comenta Paula, tot teu, No tot teu. pot ser més. Penseu, no, penseu, hi ha molta gent que La Paula ho volia comentar, ho volia deixar, tot teu. Sí, sí, la Paula, que li agrada molt això. El que... Bueno, no, que és això. A la pel·lícula, al final, va tot una mica de la recerca del sentit de la vida, per dir-ho així d'alguna manera molt a grosso modo, i una de les coses que fa que la vida sigui sentit, que tingui sentit és la música, i de la manera de sentir-la i com això pot afectar en general. Vull dir, no sé, és com... No recuerdo lo que iba a decir. La cosa és que la música l'està posant en una categoria molt elevada i alhora l'està posant al mateix nivell que menjar pizza. És a dir, com de... com podem triar quines cançons són bones o dolentes si al final tot és circumstancial i com podem triar en quin moment podem classificar com a bo i com a dolent si realment la música és algo tan transcendental com el sentit de la vida i alhora algo tan bàsic com menjar-se un tros de pizza. Díselo Disney esto, perquè és una cosa que també vaig pensar, però no és diferent. En el sentit, jo crec que lo de la pizza no compara amb la música, sinó que ho compara amb el alma. O sea, ho fa més... Digamos que hay como dos personajes, ¿no? Que es el chavalín. Vull dir, no ho estic posant com a algo dolent, és a dir, realment, vale, sí, la música és l'alma i la pizza és el cos, però és que el que t'acaba dient és que ser un ésser humà són les dues coses. No estoy diciendo esto. ¿Escuchas? Déjame acabar. Lo que estoy bien es que la pizza era una referencia para el chiquillo, la chiquilla esa, que es un alma, que no tiene ni género. ¿Sabes quién voy a decir? El número 2 o el número 4. Crec que era com 22 o alguna cosa així. 4. 22. 22 y hecho así, ¿eh? Pero esto es 22. 22, vale. Es 22. Sí, como l'edat d'Arnau. Què anava a dir? Pues la cosa és això. Llavors, la cosa és que és diferent, no? Diguéssim que la música és un dels motius per als quals viu el prota i l'altre, la pizza, és un dels motius que és la vida en sí. La vida en sí. La vida en sí, que es lo que le hace a la otra. A la otra. Sí, yo también. Ah, vale. Yo estoy, si La se me otra, permite, el alma otra. Y otra cosa que me puso muy nervioso. Cuando estaba el alma y ve a ¿cómo se llama? A Joaquín el que son como... ¿Quién? James, ¿me puedes llamar Sí, James? sí, el James, sí. Joaquín. Els dibuixos de Picasso, sí. No sé cómo es diu... O sea, exacta, los picasillos estos, ¿no? No sé cómo es diuen. Llavors... Jerry, los Jerrys, vale. Pues me puedes llamar Jerry, ¿no? Dice, ¿cómo es que eres así? Dices, tranquilo, hemos adaptado una forma para que tu cerebro lo entienda. ¿Cómo que cerebro? Si eres un alma, si has abandonado el cuerpo. ¿Cómo que cerebro? Si justamente hablas de la dualidad alma-cuerpo, ¿cómo que cerebro un alma? Bueno, ja. a Dios ver, mío, o sea, me puso muy nervioso. Me puso muy nervioso. ¿Cómo van a jugar al fútbol X7? Pues que son dibujos animados. Eso los cojones, que si hablan de cosas trascendentales y que van de listos, que sean listos de verdad y que no me vengan con mierda. Porque lo de que es para que vuestro cerebro lo entienda era también una cosa metafísica, así para que la gente, ay mira qué guay, es una cosa que se podrían haber ahorrado y no tener incongruencias. ¿Me entiendes? Eso era solo para ir de listos. Y por ir de listos se han resbalado. Por correr mucho han pisado un charquete. ¡Ay! Mira. Y se han quedado como Arnau el día del Apolo, con el brazo así. Pocho. Gran referencia. No, jo crec que Pol ho fan més... vull dir, torna a ser el mateix. Vull dir, lo dicen, para que tu cerebro lo entienda, pues para que tu com a espectador ho entenguis, pot dir així. Perquè si se foten a parlar en temes metafísics, pues no entendran ni Es que vale, te recuerdo que... Paul, tienen muchas capas las cosas, Paul, tienen muchas capas.
La vida no és infinita, així que ha d'haver una part infinita. Hi ha certs moments... Bé, hi ha una frase de la pel·lícula on diu els humans hi ha aquesta necessitat de buscar-li un sentit a la vida. I això és una cosa que es diu. Això és una cosa que es diu activament a la pel·lícula. Cosa que em sembla correcta, em sembla que és un missatge interessant, que crec que és un missatge que es pot desenvolupar molt bé. Jo l'única cosa, i això ho relacionaré després amb la pregunta que us vull fer, que és el fet de tenir sentit crític amb la vida que ens envolta. El fet de tenir esperit crític amb la vida que ens envolta. El fet de viure la vida activament. És a dir, no el fet de simplement em desperto pel matí, faig les meves activitats que tinc ja programades i me'n vaig a dormir. I ja està. I aquesta és la meva gran vida. Encara que és a dir, una vida així, que la considero una vida de palla, és una vida que pot ser superfeliç, Jo l'he viscut, segur que l'hem viscut tots, és una vida collonuda. El que passa és que, vivint en el món en el qual vivim, crec que és un acte un xic cínic cap a nosaltres i cap a la resta viure una vida sense cap mena de reflexió. És a dir, no dic que ens passem el 90% del dia avui estic fent això, però ho estic fent bé, poder no hauries... No. Al cap i a la fi, d'això se'n diu trastorn compulsiu, obsessiu, i no té més. Però jo el que volia dir és el sí que... És que últimament he llegit massa Heidegger. I ara diré una cosa que, un popular opinion, el fet que Heidegger fos nazi no treu valor a la filosofia que va escriure. No, totalmente, lo añade. Lo añade. Yo creo que nadie piensa eso, Joan. Sí, hi ha professors de la Universitat Pompeu Fabra que m'han fet aquesta afirmació, de dir Heidegger, anem a parlar de Heidegger, que no sé si ho sabeu, però era nazi, que dius, però abans de dir-me que és nazi, me l'expliques? Amb tota la seva percepció del món, i a partir d'aquest moment entrem en si era nazi o no i si existeix nazisme dins del seu temps. Sí, però la cosa és... Jo només on vull anar a parar és el punt de... Ja sigui mitjançant la música, sigui mitjançant la cultura, la filosofia, les simples converses entre uns i altres, la vida ha de ser més que el simple fet de viure en termes... Perquè vivim en un món capitalista. Això és el que fa a la pel·lícula. Si al principi simplement està vivint la vida per viure-la. La pel·lícula et diu... Però que jo el que vull dir és que la vida... Un missatge que dona la pel·lícula activament és els humans busqueu sentit a la vida i no s'ha de buscar sentit a la vida. És un missatge que dona la pel·lícula en un moment actiu. Activament el dona. No que ells no s'hagi de buscar un sentit. Vull dir, és a dir, tota la pel·lícula és la busca... Vull dir, ells busquen el sentit de la vida. Sí, evidentment. Sí. Però justament... Però, Paula, jo estic aquí totalment amb Joan. Jo crec que la Joan plantea un... O sigui, l'únic punt on vull arribar jo és que vivim en un món on és molt fàcil viure, és el que jo em dic, viure perquè la roda gira. És a dir, el simple fet de... Jo arribo a casa, m'assec davant de la pantalla de l'ordinador i simplement vaig passant les hores, i vaig omplint les hores. Conec gent que viu així, i conec gent que m'ha dit activament que ella entén la vida d'aquesta manera, única i exclusivament així. O sigui, jo només vull dir que el missatge de viure la vida pel simple fet de viure-la és molt xulo i és increïble, però podem caure en el viure una vida buida. No, espera, una pausa perquè és algo de producció. Arnau, espera. Pausa, Paula, pausa un moment. Arnau, m'he de passar el Discord del móvil. Me cago en Cristo Rey. Bien. O sea, el Discord del móvil va bien. Sí. Si es lo que te preocupa. No decía eso. Ya lo sé. No, realmente va a quedar todo descuadrado. Sí. Ves preparant el del móvil y hace el cambio rápido. Vale, es el que vaig a fer, ¿vale? Era esto. Paula, habla de tus mierdas. Se va a ver descuadrado. Oye. Ya no contesta ni al teléfono. Sí, que falta el Joan, que hago sigo.
Escúchale, ¡Hijo puta! No, insulta al Paul. Al Joan no, Paul. No podemos decir A palabras. los dos. ¿verdad? Pues es como eufemismo, ¿sabes? Implica... Paul, eres un mamapichas. Ay, sí. No. Tontolaba. ¡Gilipuertas! Pobre muchacho, no le digas eso. Lo que no voy a decir. Cara de red. ¿Me veis? Sí. ¿Te vas a quedar en vertical? No. Vale, no, hazlo en vertical. Has de treure el desbloqueo de pantalla. Vale. Ahí es el desbloqueo de... ¿Es para ratallar-te o no? Joan. Paul, haz las cosas. Esto, qué caos, Dios mío. Yuan. Paul, lo vas a hacer. Me estás poniendo nervioso. Quita el desbloqueo de pantalla y lo pones en horizontal. El Claro. giroscopio, ponle el giroscopio. Pero que puedo ponerlo en horizontal. Que no se te pone en horizontal. No se me pone, pues mi pantalla se pone en horizontal. Entonces te lo pongo. Muy bien. Increïble. Ara. Ahora. Ara parlem. Ya, tío, parezco la Yaya Pilar con la videollamada. Què estàveu comentant? Que el No, Pol es tonto. Comentant que a la Paula li agrada parlar molt. Me cago en... A ver, Los què ve ara, cojones. Joan? Què ve ara? Cojones supergordos. Bé, ara us volia fer una pregunta, però abans volia tancar aquest tema. Si teniu alguna altra cosa a dir. Vale, a ver. No, digues. Sobre el tema Soul no hi ha res més a afegir? Que vulgueu... Sí, jo volia afegir. Que te calles. Te calles, que te... Cara de red. A favor Però- de tu, en què Soul... Ja està. Sí, ni tan sols ens està escoltant, diria, Claro, si hablan unos, no hablan los demás. Però si estava dient que sí, jo volia fer una aportació. Però ens estàs escoltant, Pol? ¿Qué coño? No. Nos da igual. No ens Ah, estàs no escoltant. queréis escucharlo. No, és que la Paula volia dir una cosa. Deixa que parli la Paula. Perdó, Paula, parla. Paula. Sento, Paula. Que em sembla molt... O sigui, em sorprèn molt que hagis vist la pel·lícula d'aquesta manera, l'hagis interpretat d'aquesta manera, com precisament el Joe al principi està vivint una vida perquè sí, i al final de la pel·lícula se n'adona que no pot viure una vida perquè sí, que precisament el missatge és de deixar de vivir la vida perquè sí, tot i que la vida sigui el plaer de simplement viure-la, n'has de buscar coses per gaudir-la. T'he encontrado el Joe. Hem vist la mateixa T'ha pel·lícula? encontrat el Joe. T'he encontrat. Que jo, de veritat, jo no estic totalment amb en Joan. Aquí estic totalment amb en Joan. El trabajo y el placer de vivir. Clar, té les dues No, coses, però- l'estiu de viure i Clar, però jo el que volia dir és... el plaer de la vida en si mateix. Però Però si la ja el primera tenia abans visió... de morir-se. El Però dia el- del sopar. Solo És a dir, trabajar por trabajar. No, jo no volia dir això. Jo el que volia dir és... Aquest senyor, el protagonista de la pel·lícula, quan comença la pel·lícula i té una aspiració a la vida, que és el fet de ser músic. I és que la seva vida és una putíssima merda. Sí, perquè és el que després ell veu. Però té una gran aspiració i és un somni al qual té a tocar per just només abans de viure, morir. el fet de només viure per aquesta aspiració, quan l'arriba i la compleix, se n'adona que es sent buit, perquè bàsicament la seva vida s'ha basat en això, i quan arriba el moment de fer-ho realitat, pues, i passes que ja com, i ara què, saps? Per això necessita l'altra part que complementi de, pues, bueno, pues, gaudir la vida per gaudir-la, a part de tenir una aspiració que és continuar sent músic, saps? Clar, però al cap i a la fi, continuar o esdevenir músic és una aspiració material o és una manera de viure la vida? Perquè jo crec que la pel·lícula ho encara en molts moments com per viure és una cosa que Desitja ser. per ell, és a dir, si nosaltres entenem que ser músic és una manera de viure, és una manera de viure tant sent músic professional, com sent director d'orquestra, com sent professor d'un institut. I tinc la sensació que a l'inici de la pel·lícula se'ns planteja que xoca amb el que jo deia ara. O sigui, jo el que vull dir no és el fet aquest d'esdevenir músic, com el planteja la pel·lícula. La pel·lícula et planteja esdevenir músic com un fer el concert en el local aquell, pam. I a partir d'aquí la meva vida canvia. Però És la seva aspiració, no pots, saps?
Sí, però jo el que vull dir és... A una persona potser li ve més de gust ser profe de música a una escola... És que no volia dir això, jo. Jo el que vull dir és, en el moment en el qual... Jo, per exemple, vull ser músic, també, i vull ser poeta i vull ser coses. En el moment en el qual jo faig el meu primer concert, o en el... En el moment en el qual jo faig el meu primer concert, o escrigui el meu primer poema, o el publiqui o el que sigui, la meva vida no canvia a partir d'aquí. I jo tota la meva vida que he viscut, i encara que sigui, mentrestant fent feines que no tinguin absolutament res a veure amb la poesia, jo encaro tota la meva vida a viure de certa manera, i en si no és l'objectiu el fet de publicar un poema, sinó és dedicar part de la meva vida a la reflexió. Aquest és el punt de la pel·lícula. No, una cosa, no m'he vist la pel·li, però jo el que volia dir és que, al cap i a la fi, o sigui, la cosa no és l'obra ni com l'obra sigui rebuda, sinó hablar antes Uriol que yo. L'actitud que tens l'obra. No, simplement és aportar això, es decir que depende de l'actitud que tengas tu frente a l'obra com a artista. Totalment. Això és veritat, igual perquè és una obra d'art com totes les altres. Mejor costa un poco más de millones, ¿no? Pero és una obra d'art. Jo el que anava a dir és que estic en la primera part del Joan estic d'acord, en el sentit de que la peli trata un poco el mundo como si fuera un panteísmo donde todo es divino, una pizza es divina y con una pizza pues flipas, ¿no? Y es una puta pizza. La primera pizza que se come la muchacha o el muchache o lo que sea en ese momento. Es que a ver. Le chique. Per cert, una cosa que jo crec que... Sí, una cosa que volia dir jo, abans de tancar el tema i així podem tirar endavant, és el fet que la pel·lícula, i tanquem el tema i anem endavant, i us faig una pregunta, has vist que bo que sóc tallant un tema? Ben fet, perquè la mujer és l'única forma, Joan? Un hombre parant a les mujeres és l'única forma. T'estava esperant més a tu que a elles. El fet que la pel·lícula planteja un personatge que és que ara me l'hauria de tornar a mirar tenint present només aquest personatge, que és un personatge no binari. Encara que sigui una ànima, tot el que tu vulguis, és un personatge no binari. En cap moment tens clar si és dona, si és home o el que és. I passem a l'últim tema del programa. Un segon, perdó. Digues. Vull recomanar, tant al Pol com a tu, quan després de veure la pel·li de Soul hi ha com una mena a baix, al Disney Plus, hi ha com una mena de clips on expliquen com han fet la pel·li i tal, i parla molt d'aquest tema que estaves tu parlant i tal, i crec que us podria servir en plan si voleu aprofundir més o si voleu en plan entendre com va pensar el director i també parlen de música i tal, o sigui, jo crec que us pot interessar si no ho heu vist. Venga, pasamos de tema, va. Vale, Esto no es normal, es un borde. No, pero bien, Alba, bien. Es que los anuncios no nos van a pagar lo mismo, ¿eh? ¿Cuán queda de programa, Arnau? ¿Cuánto queda? Tenemos 20 minutos como mucho. Tenim 20 minutos de bueno. Sí. A ver, si os enrolláis con una persiana como hasta ahora... altas. Ja ho sé. No, està bien. Pregunta a fer. No està ni la Paula. Que de fet és una cosa que heu comentat abans. Sí, por favor, dejad hablar con el muchacho, que es que... Ahir, és que és una cosa que heu comentat abans que comencés el programa. Ahir va sortir una cançó amb la senyora Rosalia i la senyora Billie Eilish. Independentment de si us ha agradat o no us ha agradat el tema, jo el que vull exposar és que abans de que el tema fos publicat, que suposo que és una cosa que ha passat en diferents coses, hi havia com un fanatisme al voltant de la cançó. I jo vull escoltar la cançó, tinc el meu veredicte sobre si m'ha semblat que la cançó és bona o no, com també tinc el meu veredicte sobre la cançó que van fer Dua Lipa i Miley Cyrus, com de la cançó que van fer Justin Bieber i com es diu? La parella de la Camila Cabello, com es diu? El Mendes. Shawn Mendes. Vale. En termes de... tinc una valoració, si fa no fa semblant, com amb l'últim disc de Bad Bunny. La pregunta que volia exposar, i estic parlant només en termes musicals, però serveix en qualsevol altre tema del que ens envolta, si ens falta, i quan dic falta no vull dir a nosaltres 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sinó a la... anava a dir societat.
el món en general. És si ens falta esperit crític o no. Si existeix un esperit crític amb els grans noms. Perquè a mi una cosa que he notat que ens passa molt és que nosaltres tenim a parlar de Heidegger, tenim a parlar d'Aristòtil, tendim a parlar de Queen, i parlem molt poc de l'obra concreta. Nosaltres parlem de noms, ens costa parlar de cançons. I en el moment en el qual apareixen, doncs això, Rosalia i Billie Eilish, que fan una cançó que podem dir, i ara mateix podria dir, la cançó és un trunyo. És igual, estarà en top 10 de les Això no és cierta. Però vull dir, que aquesta cançó, el més a baix que pot estar aquesta cançó, què serà? Perquè a més és una cançó per eufòria. És a dir, tots els al·licients de la cançó són grans noms i és un gran rebombori. I és que podem apostar-hi, si voleu. Aquesta cançó què serà? Com a molt baix, top 5 del mes? Com a molt, molt baix? Top 10, va, posem top 10, va. Sí, siguem generosos. No, crec que passa. Però bé, això, només volia posar sobre la taula això del si hi ha una falta de criteri al gran públic. Ja està. No quiero escucharla como bien yo y decir Pero, algo sobre Joan, la canción. Darla a través del streaming. Escucharla. Alberto, habiendo escuchado esto, ¿tienes algo que aportar? És a dir, Jo... és que no es tracta de que parlem sobre Billie Eilish i Rosalia. No me sirve. Vale. Bueno, te voy a coger el... O sea, la pregunta general era si Joan, si ho entes bé, si Sí. hi ha una falta de criteri general a la societat. Vols dir? Sobretot en termes de grans noms, perquè la cançó de la Rosalia i la Billie Eilish va sortir ahir, però fa poc Dua Lipa i Miley Cyrus van fer una cançó que no estava a l'alçada dels dos noms que van fer la cançó, i Justin Bieber i Shawn Mendes van fer també una cançó que era una cançó potable, però no era una cançó a l'alçada dels dos noms que es van ajuntar. I amb dues d'aquestes dues cançons, i ara són el que em ve al cap, però The Weeknd i Rosalia també van fer una cançó, van fer un remix Joan, horrible, innecessari, i si està se'm permet. igualment escoltat. Tot teu, tot Joan, teu. es que me ha venido a la cabeza la idea de, es como que hay música que no depende de ti, que te guste o no, pero dentro de la música, que sí que, o sea, de la música que escuchas, porque no depende de ti, sí que te depende de ti, tal vez llegar a reconocer, decir, hostias, esto está millor o pitjor fet. ¿Sabes cómo dir? Sí, sí, sí. Y nada, solo eso. Bueno, Però, Alberto. Pero funciona. però aquí és on entra el terme del criteri i és bàsicament això. És a dir, és la frase del tiran más dos tetas que dos carretes, però en terme de noms. Tiren més dos bons noms que una bona cançó. I no vull parlar d'una bona cançó en termes, com hem parlat abans, és complicat entendre que és una bona cançó i que no. Però sí que tinc la sensació que hi ha certes cançons que són pensades com un pur producte que s'ha de llançar al mercat. I tinc la sensació, i ara que l'Albert no ens escolta... No, digueu. Fa anys, vull dir, potser 8, 10 anys, va sortir una cançó que era de la Shakira i la Rihanna. Jo me'n recordo que tenia com moltes ganes d'escoltar-la i després la vaig escoltar i vaig pensar, pues vaya puta mierda. I realment aquesta cançó no ha transcendit gens. I en aquell moment, pues sí, se la va escoltar i va ser superproducte comercial, però amb el temps ho veus una mica així. Llavors potser aquest esperit no és un esperit crític, simplement és que les coses que estan fetes com a producte doncs serveixen com això. Tu penses que, per exemple, després de que la Dua Lipa fes el seu primer àlbum, va tenir una època que va fer com un punyau de col·labs amb molta gent innecessària i a cada cançó era pitjor que l'anterior i era com totalment innecessari, però clar, tenia l'objectiu de donar a conèixer a Dua Lipa Sí, Rosalia ara mateix, sí. I això és el que ha fet que la Dua Lipa, quan ha tret el seu segon àlbum, que per cert és perfecte i m'encanta, la gent l'hagi escoltat perquè l'han vist al costat de noms de gent molt gran, saps? Tot i que aquestes col·labs foren una basura, la veritat, perquè eren una basura d'un altre nom, i inclús en el seu disc ha afegit una cançó amb l'Angel, que a mi no m'agrada gens i em sembla innecessària, també un remix de Levitating, que és una cançó perfecta, no me'n recordo qui, que és totalment innecessari. Vull dir, clar, jo crec que el point d'aquests tipus de col·laboracions és donar a conèixer a l'artista, posar-lo al costat de gent més important. En el cas de la Billie Eilish i la Rosalia, ha sigut un bombori que són dues persones molt importants i molt grans i que agraden a moltíssima gent. Al final el resultat ha sigut
molt deficient en la meva opinió, i a veure, al cap i a la fi seguiré escoltant perquè són la Billie Eilish i són la Rosalia i tenen fans com molt delimitats, vull dir, la Rosalia té molts fans que són com 100% fieles i la Billie Eilish igual, crec que passa una mica com quan l'època One Direction, que dona igual que el segon disc de One Direction sigui objectivament una merda, perquè les fans de One Direction l'escoltaran, perquè pues, són les fans i hi ha un públic a qui li agrada, no? Però això no treu que després sigui horrorós. Jo també crec que el d'escoltar per l'artista, vull dir, l'has comparat amb Aristòtil i tot això, vull dir, és diferent, molt diferent, en el sentit de que unos se han hecho famosos por sus actos, vull dir. Però, per exemple... famosa, Billie Eilish ha sigut famós. Sí, clar, evidentment comparar la Rosalia amb Aristòtil, evidentment comparar Aristòtil amb la Rosalia estem parlant de dos personalitats totalment dispars a la història de la humanitat. Aristóteles con uñas postizas, la metafísica, però puede. Però, per exemple, si nosaltres parlem de Shakespeare a l'hora de parlar de teatre, en el moment en el qual nosaltres parlem de Shakespeare, en qualsevol moment, tothom sap qui és Shakespeare, i en el moment en el qual tu dius, mira't aquesta obra de teatre perquè és Shakespeare, hi haurà moltíssima gent, i ara estic parlant en termes dels que són part de la gran cultura, que miraran aquesta obra de teatre. En canvi, si els dius que és la mateixa obra de teatre d'un mitja merda, això és veritat. És que possiblement ni la començaran. I crec que això també passa en el món de la música. En termes de que... Però d'una forma o altra s'ha guanyat. Paul, sí, es que es como el proceso de disfrute que tienes tú de la canción llega previo a la propia escucha. O sea, tú te dicen dos nombres y tu cabeza es como... Sí, totalment, però és que és normal, és normal. És que si te diuen que... Però és que s'ho ha guanyat, vull dir, una persona que ha fet unos escritos como Aristóteles y ahora en 2020 me dice, mira, pues Aristóteles ha sacado la nueva versión del libro Troll, ¿no? Una review del libro Troll, pues, tías... Però ja em m'entens el que vull dir, no? Però és que és una cosa que s'ha guanyat. Vull dir, si me dius, escolta aquesta cançó... Cosa guanyada és la mantenir, saps? És que tampoc puedes... Sí, però no dic això, però estem dient l'efecte previ que da. Vull dir, no a l'hora d'escoltar, estic dient, jo que sé, que òbviament mires, mira aquesta cançó, l'ha tret i jo que sé, Slayer, hòstia, voy a verla, perquè sé que Slayer hace cosas que me gustan, no? O ha tret aquesta cançó, dels maneres, direu, hòstias, no? Jo ara voy a... ganado que hay que mantenerlo, no puedes nada por setado, por ejemplo. Sí, però además estan parlant, el que t'està dient el Joan és de l'efecte previ, el que potser li dius que aquesta obra, que encara que sigui de Shakespeare, si li dius que és d'Antonio, pues a lo millor diu, mira, se la va ver tu puta madre. I és que jo, de fet, tinc... És que clar, és que justament ara mateix... Però tot que s'han guanyat, però hi ha coses que s'han de mantenir en el temps. Sí, però... Però és que s'han guanyat que la gent... Superguais, i ara sigues fent merdes, pues, oye... La gente se lo traga, la gente se lo traga. Eso no depende. La gente se quiere tragar. La cosa no es que la obra sea mejor o peor, sino que cuando una persona haya escuchado o haya consumido cosas de un artista que haya gustado y se haya hecho famoso, cuando saque cosas la gente ya de por sí será mucho más abierta a eso. Exacto. Eso, que antes lo he intentado decir con una cosa que es como que hay el criterio de decir, vale, me gustan estos artistas porque Spotify, la industria musical, no sé qué, pero luego dentro de esa persona habrá como también un barómetro de darse más cuenta o no de si eso está bien hecho o le gusta más o menos, ¿sabes? Y la cosa es como que sabe que le gusta al artista, está mucho más abierto a eso. Y dice, bueno, a lo mejor eso no me gusta tanto como otras, pero como tiene tan abierto el decir, este artista me gusta mucho, aunque esto me gusta así, como está metido dentro del polvo, me lo como igual, da igual, sé que me gusta, ¿sabes? Pero no hay este espíritu crítico. Jo ara volia aprofitar, és que tenim l'Alberto que té la cançoneta fresca que acaba de sentir. Sí, jo també l'acabo d'escoltar i no entenc per què us sembla una merda. Es muy chulo. Hola y yo la acabamos de escuchar y nos ha gustado muchísimo. Vale, però jo només vull plantejar una cosa. És que jo en cap moment he dit que em sembli una merda o que no. O sigui, però jo no entro aquí, jo no entro aquí. Jo no entro en si és molt bona. Jo no entro en si és molt bona o si és molt dolenta. Jo vull fer una pregunta activa, és que volia que la contestés algú que l'acaba d'escoltar. Aquesta cançó és una cançó digna de
i potser aquesta sí que ho és, però és també perquè això ens dona pas de parlar d'altres col·laboracions que hi ha hagut i del fenomen nom. No, Metallica i Lou Reed, m'entens? Amb el Lulu, que va ser una puta merda d'àlbum. Però, o sigui, la pregunta és, aquesta cançó és una cançó que han escrit dos artistes de la talla de la Rosalía i la Billie Eilish, o això ha estat un contracte? Primer de tot, no ho han escrit. Això per començar. Cállate un momento. Alberto, tot teu. I ja està, la pregunta ja està feta. Tío, coño, si ja ha dit la pregunta. Espera per l'Alberto, puto gilipollas. Vale. No lo sé. Y casi que me da igual. Ole. O sea, me da absolutamente igual si esto lo ha escrito Billie Eilish, lo ha escrito Rosalía o lo ha escrito Sia, ¿sabes? La canción, dentro del mundo y de la fantasía Euforia, maravillosa. O sea, yo he visto Euforia entera. He visto el capítulo este de Navidad, este especial que sacaron hace un mes. Me encanta el capítulo, chulísimo. Y esta canción me ha devuelto a esa cafetería donde están ¿cómo se llame? No me acuerdo ya del personaje, ¿cómo se llama? La Zendaya, no. Pero en la serie no suena la canción, o sea, ha sido posterior, deduzco. No suena. Van a sacar otro capítulo, ¿sabes? Son dos capítulos especiales. Uno y ahora va a salir el otro. Y supongo que esta dices que tiene la vibra, ¿no? Completamente. Y eso a mí personalmente ha hecho que me guste mucho la canción, ¿sabes? Y, sí, pero por otra puede parecer una puta basura la canción. No, pero no por la canción en sí, sino porque te ha recordado otra cosa, ¿me entiendes? Que te gusta. ¿Y qué pasa? El arte no es puro contexto todo. No. Paula. Según qué cosa, lo has dicho tú. Una canción es buena en función... Sí, ya lo sé. Estoy expandiendo el tema de debate, cojones. No, però jo és que volia preguntar-li, tu, Paula, dius que també t'ha agradat, oi? Sí, no m'ha semblat la cançó de l'any, però no m'ha semblat una puta merda com ho estàveu plantejant. És a dir, jo també parteixo de base que no he escoltat a la meva puta vida la Billie Eilish. Vull dir, no... Llavors jo crec que és una cançó que està bé, no entenc aquest... Vull dir, té moments xulos, no sé, a mi m'ha agradat. Al principi no sé quan comença la Billie Eilish ni quan comença la Rosalía. No sé distingir-les. Bueno, és problema teu i no sé... Sí, ja, això ho sé, és veritat que és problema teu. No sabia ni... Jo he estat tota l'estona dient, a veure quan canta Billie, saps? Tota l'estona he dit, i de sobte s'ha acabat. Jo estava escoltant... Así, en lugar de escuchar la canción. No sé, també, vull dir, sí, teniu raó que potser és el fet que són dos artistes que ara mateix en aquest punt estan aquí dalt i potser s'espera que facin coses aquí dalt, però és que no crec que sigui una cosa que estigui per les subsuelos, vull dir, han fet una cançó juntes, tenen estils diferents, la fan per un precís moment que és aquest capítol i si la cançó compleix els seus objectius i no està malament perquè no sona malament, perquè podemos afirmar que es una puta mierda. A mí porque personalmente no me ha gustado. Es que a mí porque personalmente me parece una puta mierda. Pero era una broma. És que no... Jo és que volia arribar just al que ha dit la... Un segundo. A ver. Pero mi point era que a mí personalmente me ha parecido mala porque no acabo de ver... Claro, a ver, yo... Para empezar, el contexto en el que ha visto la canción Alberto, que es el contexto de Euforia. Yo Euforia a mí no me gusta, entonces no soy capaz de ubicarme en ese contexto. Claro, es que es eso también. Luego, aparte de eso, es como que no he conseguido acabar de ver como que la canción arrancaba, que eso no tiene que ser algo malo per se, pero a mí es una cosa que no me entusiasma. Entonces, yo creo que esos dos factores... Es como si dices que una peli no te gusta porque no pasa nada. Pues pasan otras cosas, que es una tontería lo que acabas de decir. Sí, es como que no pasa nada, que no pase nada en una peli es estar la pantalla en negro. Que no No, pase no, nada no. en una peli es la pantalla en negro. Canciones tienen que dropear y tener como Sí, un sí. clímax. Sí, Cada pero canción es claro. diferente, cada momento es diferente. Si intentamos universalizar el arte y la forma de hacer arte, lo ¿Por qué no convertimos está en algo universalizando? puto Si está coñazo, diciendo que a ¿sabes? ella no le ha gustado, ¿qué coño universalizar? De hecho, esta no tiene base. No he escuchado absolutamente nada de lo que he dicho. Me da igual. ¿No? Me da igual. Porque no se escucha nada de vosotros. Jo... Se les escucha perfectamente. Y de hecho, Claro, Yo no lo que pasa es escucho que si nada. tú hablas mientras- ¿Por qué no dejas de hablar y te escuchas a ti mismo?
Sí, ese es el problema. Si parles, no escolto l'Alberto. Eres un marica. Volia... O sigui, tornant i ja per agafar recta final d'últims 5 minuts. I crec que ens passem de programa. Sí. Jo on volia caure és on el que ha dit la Paula de l'objectiu de la cançó. És a dir, certament, en el moment en el qual, poso per exemple, la senyora Rosalía va fer l'àlbum del Malquerer, l'objectiu de la Rosalía, tinc la sensació, i potser m'equivoco, i suposo que és lícit equivocar-se, perquè no la conec personalment, i estic parlant de l'artista i no de la persona, tinc la sensació que l'objectiu del Malquerer era fer un àlbum que ella entenia que era un àlbum collonut de música. Sí. Ara bé, i és una cosa que, per exemple, jo escolto l'últim àlbum de la Dua Lipa, que em té enamorat, i que ara mateix si m'haguessis de dir les 10 millors cançons del top del 2020, 4 o 5 serien de la Dua Lipa, perquè és que no puc parar d'escoltar-la, et diria que aquest àlbum tinc la sensació que va molt més enllà de anem a fer que la gent l'escolti. Tinc la sensació, evidentment la Dua Lipa és una persona molt coneguda, envoltada de grans productors, de gent que ha de fer diners amb els seus discos, etc. On jo volia arribar és on el que deia la Paula de l'objectiu d'una cançó. És a dir, tinc la sensació que a vegades la música... I és una cosa que em fa molta ràbia perquè em va passar amb Bad Bunny. Jo quan Bad Bunny va treure el primer disc del 2020, el de Safaera, Yo Perreo Sola, etc., em va semblar una putíssima animalada, tot i que jo mai no havia estat un gran oient de Bad Bunny. Amb l'últim disc de Bad Bunny del 2020, a mi em va deixar, no sé si decepcionar perquè n'esperava més, o X o Y, i això ho agafo com un cas totalment personal. Jo on vull anar ara és el punt aquest on la Paula parlava això, objectiu d'una cançó. Estem parlant d'una cançó que és Eufòria, Billie Eilish, Rosalía. Són 3 grans al·licients i és una cançó que potser ni fins i tot no han escrit ni elles i que si haguessin escrit elles és una cançó que ha de tenir certs must. Per què? Perquè s'ha d'adaptar a Eufòria, perquè ha de tenir aquestes coses i no n'ha de tenir d'altres. Que potser tot i això és un projecte que a elles els agradava, etc. Jo on vull només recaure, i jo en cap moment no he dit que la cançó em sembli una merda, perquè de fet m'ha agradat, el que sí que crec és que la cançó, i és una cosa que em fa mal dir-ho, la cançó no deixa de ser un producte. I crec que actualment en el món musical, i és l'últim tema que volia deixar sobre la taula, i ara us comenceu a pagar entre tots, i jo m'ho miro, l'últim tema que jo volia posar sobre la taula és que actualment al món de la música, i no crec que fos tan senzill, abans es deia que hi havia art total i quiche, i actualment és molt més complicat de fer aquesta separació entre art total, un art per l'art, i un art que és simplement producció. Crec que actualment hi ha grans noms, és a dir, evidentment que l'art de gent que no escolta ningú és art, evidentment, com que no els escolta ningú i els escolta gent que amb prou feines fan diners ells, qui collons no ha de voler treure diners d'aquesta gent? Però ha estat fet per un artista, ha estat fet per un artista. Sí, evidentment. O sigui, jo el que vull dir és que existeix una lluita entre hem de treure un profit d'aquesta cançó, i passa sempre, perquè no és Bad Bunny que diu mira, jo et faré aquest disc i sóc jo sol, i que us donin a tots pel cul. Hi ha tota una producció darrere, hi ha moltíssima gent que n'ha de guanyar diners, etc. Jo només volia proposar sobre la taula aquest, que existeix dins del món de la música, que hauria de ser cultura per cultura, jo tinc ganes de fer això i t'ho faig, i si t'agrada bé, si no també, que això ja seria música bona, el que jo entenc que és música bona, que és tinc ganes de fer això i et faig això, i dins d'aquest món existeix corrupció en més o menys mesura del capital. És que no volia parlar de capitalisme, però existeix una corrupció del n'hem de treure diners, n'hem de treure un profit de fer això. I crec que és un missatge que últimament he vist a masses llocs culturals que m'ha glaçat un xicle sang, i per això us ho volia exposar, i adelante, tot vostre. Sobre el treure un profit a l'art és bàsicament el que volia dir. Ja està. Que nivells? Vull dir... Jo entenc que hi hagi gent que hagi de viure de la música o de l'art i qualsevol cosa, no?
Cosa que de què te'n rius ja, tu? No, d'una cosa que posa l'Arnau. Vale, es eso. Y... Hijo de puta, no sé qué pone, però bueno. Què le van dir? I la cosa és que aguantem bé que la gent pugui guanyar-se la vida amb els diners, i òbviament hi ha gent que no és conegut i que busca guanyar-se la vida amb l'art, no? Però el problema no és aquest, el problema és quan passa a ser tot una producció massiva i és més una empresa que una persona que vulgui vendre alguna seu. No sé com dir-ho. Canvien tant les circumstàncies, no és una persona que dice, hòstia, si no vendo esta novela, pues me muero de hambre. M'entens? Sí. Sinó que una cosa més és sobreviure i l'altra expandir tu nombre i crear una marca i... Saps el que vull dir? Llavors... Aquí canvien molt les coses, no? Perquè... jo crec que en el primer cas, el de persona humilde, el que ven és una cosa que ha produït ell, una cosa que ha fet ell, mentre que l'altre es ven ell mateix. Saps? Que també hi hagi merchandising, hi hagi moltes més coses, saps? Andy Warhol. Llavors, exacte, llavors aquí hi ha un problema que a mi em sembla legítim que la gent es pugui guanyar la vida amb l'art, o que s'hagi de guanyar la vida, perquè la gent sol faltaria, ¿no? Que estàs ahí currant de tus coses i te comes al final una mierda, ¿no? Però hi ha un límit. I després està la teoria dels mèrits, vull dir, és meritós que una persona que no hagi escrit ell una cançó, que la veu ni és seva perquè hi ha autotune, no hagi fet la base, no hagi fet res a la cançó, sinó que sol hagi ficat la veu que ha estat modificada després, sigui realment el que es guanyi tots els mèrits de la cançó? Això és una cosa molt xunga i que s'hauria de parlar. Saps? A mi no importa que t'agradi una cançó o l'altra, el problema seria els mèrits. Saps? Que els mèrits molts cops van apuntats... El sector nord, és que jo que soc nord... Ah, no, el programa està a baix a la dreta, què en penseu? El trio, el trio Monstruós. Nosaltres tres. Vull comentar una cosa sí, després. Digues, Arnau. Vale, no, pots dir ara ja, per nosaltres que ens donin. Perdó, és que és un poc... O sigui, segueix el tema, òbviament, però és per la caixa de comentaris. Primer comenten, viure de l'art. De què un artista si no? O sigui, potser ha de tindre dos oficis i sacrificar tota la seva vida per tal de fer art. Em sembla un tant esclavista. Després... es lo que decide él, a mí me son los cojones, es lo que decide la persona tal cual. ¿Lo dices como artista o lo dices como humanista? No sé, yo no puedo decir res, yo lo digo como lo que quiera hacer, yo no hago nada, yo no vivo de eso, yo solo digo que si una gente decide adaptar ese camino lo veo bien. Vale, eres imbècil. Després, la cosa és que després comenten que l'art, per l'art, només es pot trobar en l'àlbum debut d'un artista, però tampoc es sap quin ha sigut el procés cronològic de creació d'una música. Certament. Llavors, mai se sap realment quan ha composat les cançons per al primer àlbum, per al segon i per al tercer. Per exemple, Radiohead, per ficar un exemple, porta tirant de la mateixa música que va crear des de l'any 2000. Llavors, em sembla una afirmació molt loca, la Zanas GG, que em sembla que és la Hanna, no ho sé. Però... Kandinsky no sé quién es, me come los huevos. Puedo continuar. El trío, ¿qué tenía que decir? Sí. Respecte... Exactament, vull dir, capitalismo malo? Jo crec que sí. Aquí no, el que dic... Sí, jo l'únic punt on jo volia... O sigui, l'única cosa que volia plantejar és, evidentment, vivim en un món en el qual tot és negoci. Tot. L'aigua és negoci, respirar és negoci, les mascaretes són... Qualsevol cosa és negoci. La salut és negoci, l'educació és negoci. La farmàcia, tot. On volia arribar és a dir, l'única definició que tinc jo d'art per art és aquell art que només té una aspiració o una ambició artística. I en termes d'ambició o aspiració artística, evidentment tu, com a aspiració artística, pots tenir fer una bona cançó o reflexionar sobre cert terme de la vida, etc. Llavors, l'única pregunta que jo volia fer és... És lleig fer-la, però és igual. La pregunta que jo volia fer és si és lícit
començar l'art des del negoci, com tinc la sensació que ha passat amb aquesta cançó de la Billy i la Rosalia. És a dir, que primer vingui el negoci i després vingui l'art. Era aquesta la pregunta. Creo que... Home, els mecenes... Hi ha diferents graus, saps el que vull dir? Sí, la pregunta anava Uri, dirigida cap aquí, saps? Clar. O sigui, només vull dir una última cosa, Anava dirigida al Només vull dir sector que una última cosa, perquè ara l'Uri ha dit mecenes. Sí. És que no recordo de qui era la frase, No, però que deia... No, vull dir que un gran artista és aquell que d'un encàrrec n'aconsegueix fer art. Per tant, un encàrrec tècnicament no és art. És que no recordo qui ho va dir. Ho devia dir algú amb més cervell que jo. Trio, tot vostre. Ho va dir el Moret, és veritat. Pot ser. Doncs podria ser. Lícit és, per què no ha de ser lícit, saps? No, és que no, a mi no m'agraden aquestes consideracions morals, tampoc. Si un producte és bo... Moralista, Joan. Però si un producte és bo, o... Bueno, entenem el que entenem per bo, saps? Tampoc podem fer una definició exacta, però si un producte és bo, a mi em dona igual que sigui un encàrrec que no l'hagi fet... Joan, és lícit però no just, diria jo. Exacte. Jo crec que és totalment lícit. Però és que no és una consideració de l'art per l'art, ni és una cosa que entra en concret dins del món de l'art. Vull dir, entra dins de tot en general, no? Vale. Si tu ara mateix haguessis d'anar a una exposició de Rothko, per posar un exemple, i a tu et diguessin, sí, mira, Rothko va fer servir els verds i els blaus perquè el senyor X li va dir has de fer servir blau i el senyor Y li va dir has de fer servir verd. Veuries l'exposició igual? Jo personalment no. No la veuria igual, però la veuria pitjor, tampoc. Claro, és eso. Clar, és diferent, clar. no pitjor. Diferent, però... És a dir, és que... A mi què més em dona? Clar, és que jo això ho he vist... Que un tio li hagi dit, has reutilitzat aquests colors. Si queda bé, si a mi m'agrada, si compleix la funció de fer gust a la vista, que és la funció que té la pintura, perquè no té una altra funció la pintura, és fer gust a la vista. O sigui, la pintura, o sigui, l'art és bellesa, ja està. Bellesa simple. No ja està, també és funció. Clar, o sigui, és que jo... Jo, per exemple, he estat músic de banda. Músic de banda vol dir que ets un instrument. Vol dir que tu et diuen, tens aquesta... I és superlícit, dedicar-s'hi, no estic atacant els músics, els estimo moltíssim a tots. Quan tu ets músic de cambra, o ets músic d'orquestra, o el que sigui, tendeixes a ser un instrument. Hi ha un compositor que ha escrit una cosa, hi ha un director que vol que es faci d'aquesta manera. La resta són purs instruments. Jo el que vull dir és que, en el moment en el qual a un artista li arriba un encàrrec, l'artista no és lliure al 100% de fer el que ell vol fer. Evidentment, un artista pot agafar un encàrrec i convertir-lo en art, evidentment. El que vull dir és que em sembla un gest antinatural agafar un encàrrec i que un artista hagi de convertir aquest encàrrec en art. O que un encàrrec, que l'única cosa que vol és vendre molt, o produir molt, o que s'escolti molt, o que s'adapti a uns cànons, que és del que va el quiche. Que el quiche és, tenim aquest cànon, anem a reproduir-lo. Pot sortir molt bé. Warhol, l'art que feia Warhol, no era lleig. Era una putíssima merda, no era lleig. És a dir, és que, clar, el problema és que jo faig afirmacions perquè són les coses que penso jo. Tot i que crec que fer afirmacions en sec i posar la línia aquí és molt complicat, perquè són línies que no existeixen i són línies que ens hem de posar nosaltres moralment. Per això és on entro en el terme de és lícit o no és lícit. I per això us ho pregunto. Joan, estic amb tu, perquè potser, per exemple, una pintura de com es diu el pavo este que hace grafitis, que és anònimo? Bansky no és solo belleza por belleza, i el missatge darrere moltíssim. Saps el que vull dir? Si ara te diuen, no, es que Bansky lo ha pintado porque le ha salido los cojones pintar una chavala. ¿M'entens? És que, Joan, por lo que veo... M'entens? Vull dir, és que és veritat, i jo estic totalment amb el Joan, que si dius... de millonario vendiendo sus grafitis super revolucionarios a galerías de arte. És un mal ejemplo. No, però no dic això, vull dir que darrere hay un mensaje, quieres o no, no és la cosa en si. I amb això... Igual... Precisamente, ese mensaje
mensaje sí que es pocho. El de Sí, Claro. yo es que- Vale, puede ser No es pocho, de- pero hay un de texto. mensaje o no. Lo que quiero decir es que hay un mensaje, no solo la niña con el cuadro, no la niña con un globo, por ejemplo, que es lo primero que se me ha venido a la cabeza. O que quieras Claro. que ver, mira qué bonita la niña. Paul Si te quiere dice decir lo que hay detrás, mejor. Claro, y porque sea un producto, porque, ¿sabes? Es menos artístico. Claro. No, Si ¿sabes? yo no Entonces digo una que película... esto- ¿cómo No he dicho que puede sea ser? menos artístico, lo que digo que quiero decir que Vale, obviamente has dicho te eso. cambia. No quiero decir... No te estoy atacando, solo voy a decir una cosa. Ataca'l, Que no tiene nada que ver con lo que tienes. que se levanten. Lo que has dicho tú. No hay Pero mucho es tiempo eso, para atacar. Lo que hemos dicho. Ya. Entiendo hacer una peli entonces que no puede ser arte nunca. Porque Yo no he dicho no que no existe sea arte. arte. Cago en la puta, que no te he dicho yo a ti eso. Pero si esto es Di- una di- cosa que di- no ha dicho nadie. Paul, No ha deixa... dicho nadie. No, És no. igual, continua, Alberto, continua. Tu continua, no paris, no Que paris. lo que dice no tiene nada que ver con lo que tú has Cállate, dicho. Alba, es una cállate, idea Alba, cállate, Alba, suya. cállate, No, cállate Alba, tú, cállate, pesado. cállate. Cago en Alba, Dios. Alberto, que no te deja Alba hablar. Venga, Alba, Alberto, que Alba no te deja. Yo le reviento la cara, ¿eh? Aquí se ha dicho Sí. una obra de arte que es de encargo o que Ujú, no es libre para el Ujú. artista al 100%, ujú. es menos meritoria, menos artística, Lícito, podríamos decir, justo. menos justa. Se han dicho muchas cosas sobre eso. Ujú. Yo aquí me gustaría apuntar que nunca es libre, ¿sabes? Estamos en un El què, el mundo què? que nunca es libre. Ujú. 100%. No existe el arte libre 100%. Siempre existen circunstancias, tanto sociales como morales, como materiales, que acotan la obra en unos orígenes concretos. A veces son menos concretos, a veces son más concretos. ¿Vale? Però és el mateix parlar de producció de l'art que de context? No lo mismo, pero bueno. És a dir, sempre podríamos una hacerlo. obra està... És a dir, una obra sempre està lligada al món que l'envolta, sempre. Jo on anava és el punt de vendre. L'art no hauria de tenir com a... ¿Cómo pretendes que Aquí no estem parlant de l'obra ni del context, estem parlant del capitalisme un altre cop. I és que és el pez que se muerde la cola. ¿Cómo pretendes que haya arte puramente libre fuera del mercado cuando lo más característico del mundo ahora mismo es el mercado, es el capitalismo? Es que es imposible. De hecho, es casi absurdo, es peor intentar hacer un arte alejado de eso No que no creguis. hacer un arte que se acerque de eso, que se acerque a eso. Le que estás explicando hable la pregunta de a ello. Joan, Alberto. O sigui, el punt és que l'art del segle XXI... Sí, l'art del segle XXI ha de ser un art mercantilitzat. Sí, Joan, tu si vols publicar algo ara, tindràs més possibilitats si tens seguidors a les xarxes socials. I és el que hi ha. Depèn d'això. Pot ser que l'obra sigui una puta mierda, ¿qué tal? O puede ser que sea una obra maravillosa, que si a ti te siguen 4 gatos, tú cuando vas a la editorial, a no sé que sea una indie así súper libre y tal, és el que hi ha, perquè el món funciona així ara mateix. I és el que hi ha, però suposo que el point que m'està parlant és que no depengui d'això. No, però clar, i evidentment és utòpic, eh? Evidentment és utòpic. Sí. No. Hi ha tendes de roba que si tu vols estar allà venent roba com a dependenta, et demanen seguidors a Instagram, eh? Increïble. Parlant d'art, estem parlant sí, de sí. ver uns pantalons. Evidentment, sí. Qué putada, como no, vean que no, soy sí. una volea en buenas partes. En fi. Deies. Habla. No sé fins a quin punt és això, vull dir, és que exactament el que ha dit l'Alberto, no sé fins a quin punt té cap mena de sentit descontextualitzar l'art d'aquest acte realitat. Però, vale. Puc fer una pregunta de sí o no i tanquem? Vinga, Sí. som-hi. Era esta la pregunta. No, el faig aquesta. Imagina't. L'art ha de replantejar el món en el que viu o s'hi ha d'adaptar? Segons el Sí que o no? vulguis. Segons el que Vale, vulguis, fes el que quieras. L'art ha de replantejar el món en el qual existeix, sí o no? No ha de. No es pot definir amb un sí o no. No ha de és un no. No crec que la definició de l'art hagi d'adaptar-se a Llavors és un una no. resposta És de un no. sí o no. És un no. No, sí. Però Sí, no és un no Un que... no ha de és és- un no.
Però no és un no que sigui la No característica necessàriament, sigui és un el no no necessàriament. exacte. No necessàriament, No però és que necessàriament. no necessàriament és un no. Aquí és on vull anar per allò. Que hijo Vale, de puta, ja como està. nos la lías, que listo es, I bé, Te vamos a hacer suposo que beber cicuta también, a ti. ho faré 20 minuts tard i l'Arnau estarà molt enfadat amb mi, però és que ha estat com interessant el que hem parlat i de més. Molt interessant, però també he de dir, L'Arnau n'està ¿quién ha fent sido el uns retrasado? Yo ahí Ya estoy he muy pillado. enfadado con una pava, con alguien, la Juajas esta que ha dicho lo de IU vivir por el arte, y yo justamente estaba defendiendo a esa persona. Los dos sois ¿Dónde estás? tontos, ¿Quién eres? imbéciles, ¿Quién eres? gilipollas, Te parto la cara. anormales. Dime el Insta que te cojo. Bé, vaig a dir adéu als nostres telespectadors. Coger de España, bueno. coger de España, ¿no? Ja està. Coger Res d'Espanya, més, no? saludeu, dieu Sí, sí. adéu, envieu petonets, res més. Cada divendres a les 6... Bueno, nens, podeu callar mentre dic adéu a la gent. Sisplau. Divendres a les 6, El Racó, un programa de gent que no té ni punyetera idea del que està parlant, com hem demostrat aquí, aquestes 7 persones. I els viewers també no tenen ni puta idea, Josep. Total. Ja s'ha acabat el programa, que ha durat mitja hora més del que havia de durar, però bé, res més, esperem que hagi estat un plaer i que ens hagueu insultat molt des de casa. I això, el pròxim divendres a les 6 a Twitch, twitch.tv/uuant i per YouTube, canal del Racó. Sense càmeres bloquejades, potser? Sense càmeres bloquejades. Yes! Molt bé, molt bé, molt bé. Como conclusión final, me estáis dando... Te calles la boca de como razón, conclusión final. Arnau, estás muy guapo hoy, ¿eh? Tú también. Ja estem fora, ja, o encara no? No. Por stream. Bueno, genial. Adéu! Adéu. Adéu, adéu, adéu.